Entre vinyes, oliveres i pins i el xiu-xiueig constant del riu, es troba el poblet empordanès de Sant Llorenç de la Muga. Els seus habitants, sempre orgullosos d'aquest petit indret que els ha vist créixer, van emprendre fa 30 anys una aventura que portaria el nom de Sant Llorenç arreu del territori. Llavors el que vam decidir és dir, uns quants, muntem un club. I a dalt al bar van començar a fer, diguéssim, el que era l'estructura del Futbol Club Sant Llorenç de la Muga. Em semblar que duraria 2 dies i m'hi fa 30 i pico d'anys que encara hi és. 30 anys amb la voluntat de guanyar tornejos, campionats i lligues per fer-se un lloc al món del futbol català. Però, irònicament, no van ser pas els triomfs de l'equip els que van projectar el club arreu. Posseïdor del rècord de derrotes consecutives en competició oficial. Fa més de 2 anys que el Sant Llorenç no guanya un partit i aviat en farà 2 que ni tan sols empata. Els pobles ens tenien una mica d'enveja perquè com us ho feu per sortir a la televisió? Doncs perdent, esclar. Està pràcticament 3 anys sense guanyar un partit. Els nois del poble, encara que perdessin, no van perdre mai la moral. Ells van continuar jugant. Durant anys, el club va ser conegut pels continus partits perduts, la quantitat de gols encaixats i els xuts fora de porteria contrària. No estic segur, em sembla que eren 21. 21 gols, sí. Aquell dia te volies fondre en el camp, vull dir, ens hem trobat algunes d'aquestes. Perdíem, perquè no és que fóssim dolents, però aviam, els altres equips eren millor que nosaltres. Aquesta temporada no ha fet un punt en 10 partits. Li han marcat 44 gols i només n'ha fet 6. Però és que l'anterior en va fer 32 i n'hi van marcar 267. Acostumats a la derrota, però sense decaure mai, els habitants de Sant Llorenç vivien l'equip amb una passió insòlita. Per tot arreu on te fossis, tothom te preguntava els de Sant Llorenç que no guanyen mai ni un partit. I com algun dia arribarà que guanyarem algun. Té mèrit estar on estem per un poble tan petit com el que tenim i amb la història que portem no ens envergonyim, al contrari, és un honor això. Que n'hi ha que en fan molts. Bueno, i què? Nosaltres ens ho passem bé. Potser el futbol, al cap i a la fi, no funcionava massa, però només per aquells moments viscuts ja valia la pena intentar-ho. Ens omplia a nosaltres de que veiessis que la gent del poble hi participava, i els pares de tothom i els avis. Van decidir un dia de muntar una carbonera i amb els beneficis de la carbonera de vendre el carbó, donar-ho tot al futbol. Tots els calés que hem de deixar guanyar el club són amb festes que fem. Festa major, festa de futbol, carbonera, tot això. És que no hi ha res més. Per exemple, les quines i allò, el carbó, tot ho fem pel futbol. Els ingressos que tenim, que ningú ens adon per res. Perquè l'important era trobar-nos, anar a dinar fins i tot moltes vegades abans d'anar a jugar al partit, i era allò, un grup d'amics que gaudíem jugant a futbol i que gaudien fent activitats a l'entorn del futbol. I un dia, sense esperar-ho massa, entre trobades, carbó i dinars populars, un matí de festa major a Massanet de Cabrenys, arribà la victòria. Me'n vaig entrar, no estava aquí, estava a Andorra, i va sortir per TV3 i vaig veure el Sant Llorenç guanya el seu primer partit. L'equip de futbol de Sant Llorenç de la Muga, que feia 68 jornades que no guanyava, va trencar ahir aquesta ratxa i va aconseguir la primera victòria en 3 anys. En els últims 68 partits de Lliga que havia disputat, només havia sumat 3 punts, conseqüència de 3 empats. I aquell dia la festa major, i que ells potser estaven una mica tocats de poques hores de dormir, que potser era el moment. A la segona part es va pitar un penal, vaig tenir la sort de poder-la aturar i a la jugada següent vam fer l'1-3. I és que què seria de l'esport sense tot allò que l'envolta? A Sant Llorenç de la Muga saben del cert que, guanyant o perdent, l'equip de futbol és part del poble com ho són les seves cases i la seva gent. El que ens queda d'aquests anys de derrota al cap i a la fi no és pas la frustració. Són, segurament, les ganes, els nervis previs, les trobades, l'afició incansable i tot allò que conforma el club fora del terreny de joc. Com a país hem après a encaixar derrotes precisament perquè aquestes formen part del que som i ens han unit i ens han fet més forts. Participant i amb el triomf al punt de mira hem après a organitzar-nos, a trobar complicitats i a moure'ns, conèixer i seguir endavant. Potser ara és l'hora de guanyar. Guanyar és compartir, conèixer, vincular-se, estimar-se, pertànyer, anar més enllà. En aquests moments de canvi caldrà que recordem la història del Futbol Club Sant Llorenç. Caldrà que recordem que en tot, com ens ha ensenyat l'esport, l'important és participar. Però aquesta vegada, si ens ho proposem, guanyarem.